va ser l'impacte a l'inici d'una conversa amb Jaume Barberà, el seu programa al 33, amb el Xevi Verdaguer. El Xevi és psiconeuroimmunòleg, posturòleg i fisioterapeuta. El sentíem al programa Retrats d'en Jaume Barberà i avui volem aprofundir sobre el que va explicar i sobre, en fi, la seva feina. Xevi Verdaguer, bona tarda. Bones tardes, Toni, i felicitats a tot l'equip. Moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Però abans de res, què és això de psiconeuroimmunòleg? O sigui, immunòleg, és a dir, la psiconeuroimmunologia. Què és això? Molt bé, bona pregunta. La psiconeuroimmunologia és una especialitat mèdica oberta a tots els professionals de la salut, siguin metges, fisioterapeutes, infermers, qualsevol professional que s'ha tingut la possibilitat de tenir un títol dintre de l'àmbit de la salut. Aquestes persones poden especialitzar-se en medicina integradora, que és el que es defineix millor com la psiconeuroimmunologia, com la part psicològica afecta el sistema immune i el sistema neurològic, no? I és integrar la salut humana, des de l'alimentació, l'activitat física, la salut mental i estudiar les particularitats genètiques de cada persona, com interactua tot això en una mateixa persona. No? Tu dius que l'intestí és el segon cervell. Realment és tan important l'intestí? És a dir, està al mateix nivell que el cervell? Estan tan connectats? Realment, l'intestí és el que s'ha estudiat més i, de fet, als Estats Units ja hi ha una especialitat mèdica que es diu neurogastroenterologia, amb la qual s'estudia la síntesi dels neurotransmissors que té lloc en els nostres intestins i tan important és per la salut en general de les persones. De totes maneres, també s'ha vist que el cor, la bufeta de l'orina, també tenen neurones, igual com a l'intestí, encara que amb una quantitat molt menor, no? Això sí, el que fas tu no és, pregunto, és una disciplina mèdica o no? Sí, és una disciplina mèdica. Jo he arribat aquí sense ser metge. De totes maneres, soc director del curs de referència en psiconeuroimmunologia que hi ha aquí a Catalunya, aquí a Espanya, juntament amb uns companys que tenen una clínica que es diu Kenzen a Terrassa. Llavors, ambdós hem organitzat juntament amb molts metges, farmacèutics, psicòlegs, immunòlegs, gent dels quals jo he après que em donen un cop de mà per difondre la psiconeuroimmunologia. Llavors, aquí poden entrar a estudiar-hi doncs, els psicòlegs, els psiquiatres, els fisioterapeutes, els metges. I aquest any està acreditat per la Universitat de Barcelona, amb la qual és un plaer de posar les coses fàcils. No? Escolta, ara et sentíem com iniciaves la conversa amb el Jaume Barberà, els retrats. Sempre comences així la consulta amb una persona que ve a visitar? Sempre la conversa comença amb com vas de ventre? La primera pregunta és amb què creus o amb què voldries que t'ajudés? Perquè hi ha vegades que jo veig que hi ha algú que té problemes hormonals claríssims i potser només vol que m'ajudis a la cremor d'estómac, no? I la següent pregunta, si no és la següent, és la tercera, a veure com va de ventre, perquè m'ajuda moltíssim a entendre les coses, no? Sí, és important. El metge ens ho pregunta, però, és a dir, a mitja consulta, depèn de segons quin problema li exposes, de ventre com vas, però no és, diguéssim, una part important, no? Pel que vam veure, donaves moltes voltes, feies molta referència a la femta com ha de ser, llarga, curta... Realment, si flota. Tantes dades dona, perquè ens vam quedar bastant sorpresos, no?, amb el document. Sí, certament, nosaltres quan acabem de menjar o quan passem un aliment per la boca i el masteguem, el pas de l'aliment per les vellositats de l'estómac i de l'intestí, especialment de l'intestí, és el contacte de l'aliment amb les vellositats el que provoca la síntesi inicialment de la serotonina, que és una mica la directora d'orquestra de la posterior fabricació de molts altres neurotransmissors. Depenent del que mengem, hi haurà un equilibri diferent pel que fa a les bactèries sanes que habiten en el nostre intestí. I a partir d'aquí, la conseqüència final del que mengem i de com està la nostra flora intestinal és com sortirà la femta. Llavors, és evident que segons com surt la femta i sabent quines bactèries fabriquen aquests neurotransmissors, a mi m'ajuda molt la forma de la femta per saber quin neurotransmissor està en carència o està en excés, no? D'aquí que... És a dir, d'aquí que s'encerten moltes coses emocionals, o de memòria, o de líbido, o d'al·lèrgies, o de problemes de dolors de regla, només sabent
com surt la femta. Llavors la gent es pot sorprendre. Però... Sí, no, ens vas deixar, veient el programa, ens vas deixar i escoltant-ho encara vam quedar més amb els pèls de punta, no? Per això t'ho preguntava, no? Que realment, per tant, és una manera d'esbrinar sobre la persona. Sí. Parlaves de la serotonina. Què és la serotonina? La serotonina és un neurotransmissor que es fabrica en un 80% a l'intestí per unes neurones que hi ha a sota de la capa de les vellositats. És com un camp de gespa, que hi ha tota la gespa a les vellositats, i saps que hi ha com unes capes abans no surt la gespa, hi ha com unes capes? Doncs imagina't a l'intestí que hi ha com una xarxa de neurones a sota de cada una de les vellositats. Doncs la serotonina es fabrica en aquesta xarxa que envolta tot el sistema neurològic intestinal en un 80%, i en un 20% es fabrica en el cervell. Llavors, s'ha comprovat que les bactèries que tenim a l'intestí, n'hi ha unes de concretes que fabriquen serotonina. La gent que no ha sigut amable amb aquestes bactèries sanes tindrà menys capacitat de fabricar serotonina. Les conseqüències d'aquesta falta de serotonina, i la gent es podrà sentir reflectida, són perquè té problemes d'ansietat, de depressió, d'insomni, gent que li costa dormir-se o es desperta a les nits, mans fredes, peus freds, mal de cap, migranyes. Tot això són símptomes de carència de serotonina. La serotonina és una hormona antiinflamatòria. Llavors, la gent que té carències sol tenir dolors crònics fins que l'intestí no està arreglat i torna a fabricar serotonina. Llavors, les migranyes i els dolors que deriven per la serotonina, amb la qual la gent sabrà i es veurà reflectida amb aquests símptomes, es podran resoldre quan es resolgui aquest desequilibri intestinal. No? Hi ha una altra substància que és la dopamina. Aquesta quina funció té? La dopamina és l'hormona de l'autoestima, de la libido, de les ganes de fer coses, del sentir-te recompensat. La gent que va massa estressada i li comença a faltar dopamina, el seu cos li demana xocolata. O dolços. La xocolata porta feniletilalanina, és a dir, el precursor de la dopamina. Llavors, quan algú troba a faltar la xocolata i que necessita menjar, és senyal que les reserves de dopamina s'estan agotant. L'intestí en fabrica un 50%. La gent que li falta dopamina, la gent que li faltava serotonina va restreta i caga en boles. La gent que li falta dopamina va restret però no fa boles, fa xurros molt llargs i va cada 5-6 dies. Imagineu-vos... Cada 5-6 dies al lavabo? Hi va un cop a la setmana, vull dir, cada 5 un cop a la setmana? La gent que té Parkinson són l'exemple més típic. Tenen falta de dopamina. De fet, el medicament que se'ls dona, L-Dopa, és el precursor. Llavors, la gent que té Parkinson, tots tenen ressenyiment de 10 dies, de 15, de 6, 7... Llavors, hi ha gent que sense estar malalt de Parkinson, evidentment, la falta de dopamina, per excés d'estrès, fa que vagin de ventre un cop cada setmana, per exemple, i quan hi van fan xurros molt llargs. No? O sigui que si no tens dopamina és per culpa de l'estrès? O també hi ha altres factors? És una de les raons, la falta de dopamina, que sigui per agotament, per massa estrès sostingut en el temps. De fet, l'estrès ha de ser d'un moment. Quan algú té preocupacions o una feina estressant perquè treballa de nit, dorm poc de dia i té l'intestí malament, és probable que tard o d'hora tingui problemes de dopamina. Hem parlat de la serotonina, de la dopamina, i després fas molt èmfasi en la histamina. Què és la histamina? La histamina és un altre neurotransmissor que és una hormona inevitable, és una hormona d'estrès. Llavors la histamina, si la gent no li sona massa aquesta hormona, segur que si li sonen els antihistamínics li serà més familiar. Antihistamínics? Els antihistamínics es donen per les al·lèrgies, per les picors... sí, correcte, sí. Per les urticàries. Llavors, la histamina és una hormona que la fabriquem quan estem atents, quan necessitem una situació d'estrès instantània per augmentar l'atenció. Llavors, quan algú passa vergonya i es posa vermell, això és histamina. Quan algú va a córrer, al cap de mitja hora i arriba amb la cara vermella, això és histamina. No tothom li passa amb la mateixa intensitat això de vermell. Hi ha gent que en té més que d'altres, no, d'histamina. Doncs aquesta histamina també la fabrica el nostre budell quan hi ha un tipus de bactèries que en diuen proteolítiques, les que fan pets pudents, les càndides, que són un tipus de fongs, i els paràsits. Aquests 3 bitxos, que ens interessa que n'hi hagin poquets, fabriquen tots histamina. Per tant, aquests 3 bitxos poden ser els precursors de la histamina, igual com molts dels aliments que porten histamina, que vam estar parlant durant molta estona amb en Jaume Barberà. Llavors,
té importància l'alimentació, esclar que sí. La gent que té problemes d'histamina i menja molta histamina, doncs és un plus que hi ha gent que no tolera. Però val a dir que els paràsits, els fongs i les bactèries proteolítiques també fa que el nostre propi budell fabriqui histamina. I, per tant, és una de les coses que pot cronificar la gent que té símptomes d'accés d'histamina, que són pressió arterial baixa, taquicàrdies, vèrtic, marejos, mal de cap, migranyes, contractures musculars cròniques o dolors articular crònic, fatiga o falta d'energia. Hi ha molta gent que estan ficats en el mateix sac per fibromiàlgies, fatiga crònica, quan estem parlant de pacients que tenen problemes d'histamina. Pressió baixa, tot això que estem dient. També dona colon irritable, l'acúmul d'histamina amb gasos, i gent colon irritable seria que no anem de ventre en 2-3 dies, i el que fa 4, poder anem 3 cops seguits, i les caques són pastoses. La histamina fa que les caques surtin pastoses. I és molt reconeguda la histamina a la pell per les picors, per això donen antihistamínics per les picors, les urticàries, els eczemes, les dermatitis atòpiques, les al·lèrgies primaverals, com les rinitis, els estornuts, les sinusitis, les conjuntivitis i els dolors premenstruals. Per això hi haurà gent que se sentirà com un desafortunat de la vida, perquè té problemes d'angoixa, té problemes de taquicàrdies, té migranyes, té contractures, té colon irritable i estic tot el dia cansat. Resulta que ens hem equivocat, només tenim un problema. Un cop resolguem aquest, ens han salvat la vida. No és normal haver de prendre ibuprofens o triptans pel mal de cap i les migranyes, haver d'anar al fisio perquè et tregui el mal d'esquena, o l'osteòpata o l'acupuntor, i tampoc és normal haver de prendre antihistamínics sempre per intentar apagar foc. No, és que a mi solo me passa en la primavera. Bueno, a la primavera tens el plus de la histamina que del medi ambient, les gramínies, el pol·len, tot això s'afegeix. No a tothom aquest plus li dona que no pugui degradar bé aquesta histamina. Si tu ja parteixes d'un umbral just per la teva capacitat de corregir, de degradar la histamina, llavors la primavera pot ser que acabis tinguent al·lèrgies. Per tant, les al·lèrgies es resolen un 100%. I no és qüestió d'antihistamínics ni químics ni naturals, és qüestió de resoldre... Bueno, és el que anava a dir, o sigui, el problema està en l'intestí. En el cas de la histamina parlem, concretament. En el cas de la histamina, la gent que en té en excés... Bueno, vull dir que el que ens estàs explicant és sigui les coses que hem parlat, no? La serotonina, la dopamina, i tot això és una qüestió de la producció del nostre estómac, per entendre'ns. Sí, senyor. Llavors, tot es genera al nostre estómac. Aquestes es generen al nostre intestí i, a part de sintetitzar-se, han de seguir un correcte metabolisme, han de poder-se degradar. La histamina en concret es degrada en part amb l'intestí per una enzima que es diu diaminooxidasa, abreviat DAO. Llavors, hi ha gent que té problemes d'histamina, doncs s'ha d'analitzar amb sang el DAO. Que surt malament la seva activitat, l'activitat d'aquesta enzima, llavors s'ha d'analitzar a la femta, a veure què és el que fa allò a l'intestí, com perquè aquesta enzima no funcioni bé. Comercialment hi ha pastilles de DAO. No es tracta de prendre pastilles de DAO, es tracta que si el DAO està baix, s'ha d'arreglar el problema intestinal. Que mentrestant no arregles o no vols arreglar l'intestí perquè no vull ser una persona responsable amb la dieta, a mi no me quites esto, però a mi cúrame, però esto no me lo quites. I no, és que no passa res. Si vols, et prens la pastilla... Bueno, és el primer que t'ha dit la Montse Llussà. Sí, perquè, home, vaig veure... Molt interessant, però hi ha tot un seguit de coses que no... Ara anirem als aliments, No, l'únic que em consola és que vas dir que s'han de treure tots un munt d'aliments que penses que menjaré, però una temporada, mentre no regulis una mica... Sí, senyora. No, seria això. Una és aquesta enzima DAO, i l'altra enzima que degrada la histamina és una enzima que es diu de la metilació. Bàsicament està al fetge i al ronyó. Està en altres òrgans, per això. Aquesta enzima depèn de la quantitat de B6, vitamina B6, vitamina B12, àcid fòlic, magnesi, colina, inositol. Llavors, segons com estigui això, s'ajuda o no amb aquesta persona, amb aquesta altra via de degradació. Totes dues han d'estar bé. No perquè una estigui molt bé i l'altra mitges, el tema funcionarà bé. O sigui, la gent ha de tenir tots dos bé. Un degrada la histamina a nivell intracel·lular i l'altre degrada la histamina a nivell extracel·lular. Tots dos han de funcionar correctament per tenir bona salut en la histamina. I hi ha tipus d'alimentació que poden fer que tinguis digestions més pesades, més gasos, i d'altres que no? És a dir, o no té massa cosa a veure, això?
Vull dir, a vegades allò que dius, costa, segons què menjo, segons què em prenc, em costa molt de pair, i en canvi, segons què, no tant. Vull dir, això té a veure amb la nostra, amb aquest sistema de funcionament de l'intestí, o no? O només depèn del que mengem? No sé si m'he explicat. Sí, independentment si la gent té problemes d'histamina, de serotonina, de dopamina... Sí, independentment. Digestions pesades, digestions no pesades, digestions que dius, com pot ser que segons què mengi em costa pair, segons què mengi no? Vull dir, o sigui, a vegades sempre es diu, no, és que això depèn del producte que menges. És així? Sí. O el problema el tens a dins tu quan digereixes, és a dir, quan el teu estómac treballa? Molt bé. Dintre de les particularitats de cada persona, que tots podem ser un món diferent, perquè un pot tenir la vesícula biliar que fabrica poca bilis, un altre pot tenir l'estómac poc àcid, amb la qual quan acaba de menjar, només d'acabar de menjar durant 2 hores té les digestions molt pesades. Llavors, la gent que li falta àcid a l'estómac ha de fer coses per l'àcid. La gent que li falta... Que tot això és allò dels anuncis de la tele, no? Bueno, aquí s'ha de particularitzar una mica cada persona, però hi ha uns quants aliments que són molt poc amables i respectuosos per l'intestí, per tothom. A veure. La lactosa. La lactosa, a mesura que ens fem adults, a tothom ens fa mal. L'enzima que es diu lactasa està codificat per un gen, el nostre gen que fabrica lactasa, a poc, a mesura que ens fem adults, en va fabricant menys de lactasa. Per tant, la lactosa ens acaba fent mal a tothom. Qui no li fa mal la lactosa és que té un polimorfisme genètic, té un fallo. Lo normal és que quan prenem llet, a mesura que som adults, això ens faci mal. Com ho sabrem? Restrenyiment, o caques pastoses, o cremor d'estómac, o eczemes a la pell, o fatiga crònica o problemes de tiroides, per exemple. Però si la llet jo me la prenc quan tinc cremor d'estómac. No, en tot cas perquè poder t'ajuda, perquè fa una pel·lícula. Tinc cremor d'estómac, dic, pom, un got de llet i escolta, i va fenomenal. Bueno, s'hauria d'analitzar tot el que estem parlant. Dic, escolta, jo és el que faig jo. La lactosa de la llet és un hàndicap. Llavors dius, bueno, podem prendre llet sense lactosa. Bueno, llavors hi ha gent que poder no li passa res i d'altres que tampoc serà una bona inversió. Un altre aliment que és molt típic és el gluten. El gluten, em vas parlar del gluten, a veure. I té un impacte per la salut tremendament important, perquè el gluten ocupa, a més, els receptors de la serotonina. Per tant, no només espatlla l'intestí, sinó que la nostra pròpia serotonina no pot trobar el seu receptor que l'activarà si està ocupat per el gluten. Això és comú a tothom. Tothom que deixa de menjar gluten se sent amb més ganes de fer coses, dorm millor a les nits, no té li millora el restrenyiment segur, l'energia... Però per què? Perdona, és que no acabo d'entendre què és el que fa el gluten. El gluten ocupa els receptors que fan funcionar aquesta hormona que es diu serotonina. Com que li tapen la porta, per entendre'ns. Exacte. Imagineu-vos que tots els que estem aquí a la taula som hormones de serotonina. Però, per poder entrar aquí dintre aquesta nostra habitació, hem tingut que entrar per uns receptors, per unes portes, que resulta que si hi ha el gluten que ens està tancant les portes, aquí no entrarà ni Déu de nosaltres. Llavors, aquesta cèl·lula s'ha quedat sense serotonina. I hi ha gent que se sent deprimit, sense ganes de fer coses, amb angoixa, que no dorm bé, que té dolors, per falta de serotonina. I deixant el gluten, les portes es queden lliures perquè la hormona serotonina podrà pillar el seu receptor i funcionar. Per tant, això és una de les coses. La serotonina, a més, fa que augmenti en sang un immunomissatger, que es diu interleuquina número 8. És una citoquina, un missatger, que la seva funció és donar inflamacions. Com més gluten menges, més dolor tens. I algú que té problemes de dolor crònic, és evident que les galletades de gluten que es fa amb les galetes, amb els cereals, amb el pa, amb la pasta que menja cada dia, tot això va augmentant el substracte proinflamatori del nostre cos. Per més INRI, el gluten, a més, el que fa és augmentar la permeabilitat de l'intestí. És a dir, fa que el nostre intestí perdi la capacitat de defensar-se i proliferin problemes a la pell, com per exemple eczemes, dermatitis, al·lèrgies, cansament. Això és comú a tothom. Tinguis problemes amb el gluten o no. Imagina't els que tenen problemes amb el gluten. Per tant, s'ha de menjar poc gluten en general. I els aliments que porten poc gluten però en porten seria el camut, l'espelta, l'avena, el sègol... Bueno, aquests porten gluten però poc. Però el blat normal, o encara que sigui integral, això
Escolta, hem fet una llista amb el Xavi Pardo dels aliments que vas... per aliments que porten histamina i que vas dir, com que la gent que està sobrepassada d'histamina ha de treure. Però clar, la llista és el que en aquest cas deia la Montse Llussà, no queda res. Llet de vaca i fermentats de llet, carn de porc, embotits, cereals, cítrics, sucres, xocolata, maduixes, vi, cervesa, refrescos, vinagre, patates, tomàquets, espinacs, bledes, pebrots, clares d'ou, kiwi, plàtan, pinya, peix blau, marisc. Clar, és que no podem menjar res. Molt bé. Llavors, escolta, que em va recordar el problema que poden tenir alguns que tinguin el sucre alt i àcid úric. I aleshores, si tu sumes els aliments de l'àcid úric més els aliments del sucre, has de viure de l'aire. Mira, la gent que té problemes d'histamina no té que seguir aquesta dieta que estem parlant ara. Sí, perquè amb el Barberà vas parar una taula allà que ja em dic, bueno, escolta, deus només respirar, perquè... La gent que té problemes d'aquest tipus, la histamina, en menys de 3 setmanes de fer la dieta, els hi canvia la vida. Pues una dieta que no és sana de fer sempre. El fet de treure el peix blau i treure els fruits secs i treure els cítrics és indispensable. O sigui, les vitamines i els omega-3 que hem de restringir al principi del tractament, això no és sa fer-ho sempre. Però tenen un problema aquests aliments, que porten amines biògenes. És a dir, són un tipus de proteïna que necessiten un plus per digerir-se. No només, aquesta llista hi entren aliments que porten histamina i també tiramina i solanàcies. És restringir aquests aliments que són més difícils de digerir, però ja el que dèiem abans, la dieta és però hi ha gent que té més problemes de fongs i paràsits, perquè els paràsits estan en totes partes. I s'ha d'anar al tanto, perquè la gent que té paràsits, que bruxa a les nits i li cau la bava pel costat del llavi, això és que té paràsits. I aquestes persones tenen histamina, no tant per la dieta, sinó pels bitxos que tenim. Llavors... Però ara, això del bruxisme, sí. Que ara tothom té bruxisme, ara de cop i volta tothom va a aparatos a la nit, tothom se'n va en cavalls tots a les nits amb les fèdules. Les fèrules. Segons tu, no se li vindria de l'estrès, això? Mira, jo justament soc director d'un curs de posturologia que juntament amb els dentistes fem fèrules i teràpia. Sí, bueno, ara és el nou negoci. El nou negoci, el gran negoci ara és fer fèdules. D'aquestes, escolta, però a carrera tothom va amb la fèdula a la boca, que deu haver uns panorames a la nit de nassos. Toni, és curiós, Toni, com abans, quan érem petits i el nen veiem que bruxava allà al llit, les iaies deien, aquest nen té cucs. Ara ha canviat l'assumpte. Ara, quan algú bruxa, diu, no, aquest nen necessita fèrula. Gràcies aquest nen o aquest adult està estressat. Està estressat. Llavors, ara, si bruxes, et diuen, ara t'has de posar una fèrula. Clar. Perquè així no lesiones les dents i no et lesiones l'ATM, que és aquesta articulació d'aquí. Sí, tot i que no deixes de bruxar, però almenys no et fas malbé la boca. La qüestió és que continues bruxant. La fèrula no treu el bruxisme. Llavors, la fèrula el que pot provocar és que et lesionis l'ATM. No, home, serveix perquè no te la lesionis mentre bruxes. No, jo dic per experiència. Bueno, en tot cas, això és una mala praxis, potser, no? No, al posar la fèrula va lesionar la mandíbula, clar, dic, bueno, doncs traiem la fèrula. Llavors la gent... Vull dir que a vegades, clar, una cosa va... Però clar, em dius, no, això no és l'estrès, això és... Els paràsits. Tenim paràsits. Els paràsits. Tenim cucs. Sí. Exacte, Toni, és que ho estaves explicant molt bé, en veu alta, que quan algú es porta una fèrula i segueix apretant i es carrega la fèrula... Sí, hi ha molta gent que ho fa. Llavors, és perquè, evidentment, encara segueix bruxant. La fèrula mai s'ha dit que sigui un precontacte dental un origen de la bruxisme. Llavors, una mala eliminació de les hormones d'estrès dona bruxisme. I els paràsits també. Bueno, ara parlant del bruxisme, no sé com ha anat el tema, però ens hem anat... No, perquè ho has dit, que m'ha cridat l'atenció que és una cosa que tothom ve a dir, o sigui, molta gent ara té aquesta fèrula a la boca i ho fan pel bruxisme, i teòricament és per l'estrès que la gent porta, i cada cop coneixes més gent que porta fèrula, però això no vol dir que cada cop hi ha més gent que tingui cucs. I aquests paràsits com s'han d'atacar? Pregunto. Molt bé, o sigui... Pregunto, Dos preguntes. Primer, com s'han d'atacar els paràsits? Primer, confirmar que siguin paràsits. Clar. Amb un hemograma normal, els eosinòfils i els basòfils tindran tendència a sortir alts. Quan això surti,
paràsits o fongs, però sí bruxa. I quan dorm li cau la saliva al coixí, això són paràsits. A més, farà caques pastoses o restrenyiment, tindrà picors a la pell, perquè com que els paràsits alliberen histamina, la gent té picors. Sobretot picors a les mucoses, és a dir, tindrà picor al cul, perquè hi ha mucoses, picor als ulls, perquè hi ha mucoses, es van rascant el nas, perquè hi ha mucoses, picor dintre l'orella, la tos seca, són aquesta gent que fan... i és una tos tonta que no... Com ara se li ha escapat el company, no? És que passa exactament tot el que estàs dient. Tot. Llavors, si a més té animals de companyia a casa, que sol ser una font fàcil, doncs, pot ser, és molt habitual, tenir paràsits, perdona. Per tant, aquesta primera pregunta t'ha quedat aclarida. No, com s'han d'eliminar, no? Exacte. Llavors, per eliminar-los es pot fer servir tractaments farmacològics que normalment no donen masses problemes a nivell d'efectes secundaris al fetge. Depèn de quins paràsits, això es pot fer una analítica de femta, però hi ha productes com el Trilombrin o el Lomper. A nivell de medicina natural fem servir l'all, la sàlvia, la menta, l'extracte de llavors d'aranja, que més l'artemisa, el clau. Hi ha moltes aquestes cases que venen productes naturals, normalment el que fan és una sinergia de diversos d'aquests productes i s'ha de prendre. S'ha de prendre idealment per lluna plena. Es veu que per lluna plena els paràsits emigren cap a l'intestí, s'aparellen i posen els ous. Llavors és quan més eficaç és fer el tractament antiparasitari, el dia de lluna plena i els 8 dies o 10 que segueixen. Perquè t'emportes els paràsits i els ous. És més fàcil d'enganxar-los aquells dies que estan a l'intestí, perquè poden estar a la pell, als pulmons, a la limfa, al cervell, i a vegades et pots fer un anàlisi de femta i no sortia l'anàlisi de femta. Diu, hòstia, hauria jurat que tenia paràsits perquè m'ha explicat perfectament els símptomes que sé que m'està dient que té paràsits. I ho faig l'anàlisi de femta i no surten. Jo no ho entenc. Aquesta anàlisi de femta... És clar, és que depèn, quan facis l'anàlisi de femta, els malparits poden sortir o no. I ja està, però bueno, jo personalment, un cop l'any, faig un net. Faig el tractament per prevenir. I o sigui, és curiós, jo amb els meus pacients m'agrada explicar-los, jo normalment faig xurros més gruixuts condits, i la majoria de vegades s'enfonsen, però després del tractament de paràsits és com si abans de sortir hi hagués algú amb el xurro com amb els meus nens que juguen amb la plastilina i surten els xurros ben pentinats i fins després del tractament dels paràsits, quan normalment faig xurros a vegades com despentinats, no? I dius, joder, això t'ha anat bé, tot i que ja estava bé. I és sorprenent la facilitat que tens en definir una femta, despentinat, no despentinat, realment fas uns adjectius que em recordes el pla definint alguns paratges. Hi ha algunes preguntes dels oients que ara anirem amb elles. Hi ha una qüestió que abans no recordo amb qui del programa tractaven perquè no ens ha quedat clara. La femta ha de surar o no? Una persona que té la vesícula biliar bé, sí, és a dir, que no li han amputat la vesícula perquè tenia pedres i li van treure, les caques s'han d'enfonsar. Has de fer xurros i s'han d'enfonsar. Una gota d'oli d'oliva, Toni, sura amb un vas d'aigua. Llavors les caques que suren són caques grasses perquè no s'han digerit bé amb la bilis. No ha arribat suficient bilis a l'intestí per digerir les grasses que has menjat. Llavors, a la caca, si no ha arribat bilis, la caca grassa flota. Necessitàvem més bilis. Això és que tens càlculs a la vesícula biliar... No, és el meu cas. Em pregunto perquè abans discutíem, perquè un dia no recordo no sé si era la Mercedes Milà... La Mercedes Milà que deia que havien de flotar. Exacte, d'aquí venia... Fixa't tu, no hem anat a parar. Amb la Mercedes Milà i que... Una autoritat en el tema. I ella deia que havien de flotar. Per això t'he preguntat, però ara resulta que no han de flotar. No. El Jordi, diguéssim que li passa tot el contrari del que comentaves. Ell va al lavabo 3 cops al dia mínim, sense fer cap dieta especial. Normalment diu són 4 i alguns dies 5 vegades. Aleshores, això amb ell, clar, li resulta un problema, perquè ha d'ajustar el seu horari una mica al seu ritme, diguéssim, gàstric. Vol dir alguna cosa? Pregunta. Massa de pressa. Si l'estímul del pas dels aliments per les vellositats de l'intestí fabricava serotonina, i ara passa tan ràpid, hi haurà molts llocs de l'intestí que no s'estimularà aquest neurotransmissor. Això és que té algun problema, o amb el gluten, o amb la lactosa, però
evidentment falten dades, i això és més difícil, però jo diria que s'ha de mirar la fructosa a veure com li senta. Llavors hi ha gent que menja, això ho sabrà per la fruita i la mel. Si menja gaire fruita i li fa gasos i caques pastoses, o menja 2 cullerades de mel i li queda inflat com un galapat, la fruita, la mel, porta molta fructosa. Hi ha gent que té intolerància a la fructosa o intolerància a la lactosa. Li hauríem de preguntar si els gasos que té fan pudor o no. Llavors, les bactèries que hi ha a l'intestí, segons quines fan mala olor i segons quines no. Llavors, esclar, jo com sé com surten els pets, jo ja sé quines bactèries té més i quines té menys. Clar. Llavors farem una analítica o una altra, llavors segons què sospitem. La Mire comenta si tot això que has explicat és aplicable als nens o només als adults. I tant, als nens, amb la diferència que als nens el sistema neurològic intestinal, el sistema immune, que està en aquest sistema neurològic intestinal, no està format un 100% fins als 4 anys. Ells, quan els hi tanques l'aixeta del que els hi va malament, en menys de 2 dies estan bé. Llavors són molt més ràpids de notar els canvis. Comenta si tot el que has comentat... Perdona, els canvis per bé i per mal. Quan algun nen hi ha alguna cosa que no li va bé, de seguida començarà a fer caques pastoses o restrenyiment. Quan vegis un nen que comença a fer caca pastosa, pasta, ja pots començar a córrer, que al cap de 3 dies et sortirà l'èczema o la rinitis o et sortirà la bronquitis, que és el que dona les mucoses quan s'inflamen. Però per això amb els nens sempre estem tan pendents, no?, quan són petits. I llavors nosaltres, quan som grans, resulta que fem caques pastoses i per la caspa em foto el xampú, per l'èczema em poso la crema... El símptoma, no? És que és un desastre, això. Què passa amb la gent celíaca amb l'intestí? Comenta. Suposo que és una mica el que havies dit abans. Si deixàvem el gluten, tot anava millor, no? La gent que és celíaca, és a dir, estem parlant de gent que ja amb anàlisis de sang se li han trobat anticossos per la gliadina, llavors aquests pacients, les vellositats de l'intestí estan atrofiades. Hi ha una infiltració de linfòcits i ja tenen una inflamació. El més important i bàsic pel tractament és no menjar gluten. Això sol en 2 mesos millora les vellositats de l'intestí. Llavors, aquests pacients s'han de fer anàlisis de femta. Les bactèries immunoreguladores, que són 2 cepes de bactèries molt especials, s'han de fer analítiques, perquè si estem parlant d'una persona que amb 40 anys descobreix això, com creus que estarà el teu intestí? Després de 40 anys depèn d'algú que ets al·lèrgics. L'intestí sol estar molt malament pel que fa a l'equilibri de la flora intestinal. Obesitat, falta d'energia, depressió, problemes de tiroides, problemes de diabetis, tot això està relacionat. Llavors aquests pacients que tenen les bactèries sanes malament, en poca quantitat, i les proteolítiques, les dolentes, en massa quantitat, solen tenir pets pudents. Per això tenim mal alè. La gent que té pets pudents i es tira els pets sents mala olor, però a vegades dius, no, per educació no els tiraré. Aquests gasos que dius, ara no els tiro, estan al còlon, que si no decideixo no tirar-los, no passa res. El còlon reabsorbeix aquests gasos tòxics, van al fetge. Del fetge el dirigeix als pulmons, perquè així els pulmons els pot fer fora igualment. O sigui, acaben sortint igualment. Per això la gent té mal alè quan té problemes intestinals. I el que estava parlant aquí a la taula, tots junts entre nosaltres, poder algú té gasos pudents i per educació no se'ls tira, però en canvi ens els estem tirant a la cara, aquests gasos pudents, perquè el fetge fa això. És curiós. Els hipocondríacs els hi pica tot, ens estem escrivint. Per tant, i el que té litosi seria aquest vindria d'aquest problema. Sí, exacte, la litosi és això. Xavi Verdaguer, ha estat un plaer que ens acompanyessis aquesta tarda. M'ha après moltíssimes coses. En fi, fins la propera. Ha estat un descobriment. Moltíssimes gràcies. Jaume Barberà, en aquest cas. Moltíssimes gràcies. Estic segur que servirà per ajudar molta gent. Sí, jo de ben segur que sí. Psiconeuroimmunòleg, posturòleg i fisioterapeuta, el Xavi Verdaguer. Repeteixo, fins la propera. Moltíssimes gràcies. Una abraçada. Fem 3 minuts i tornem. Fins ara mateix. Versió RAC 1, amb Toni Clapés. Versió RAC 1, amb Toni Clapés. Has acabat els estudis i busques noves oportunitats professionals? A la Universitat Autònoma de Barcelona tens una àmplia oferta de màsters i postgraus per triar. Pots especialitzar-te en els àmbits de ciències, biociències, enginyeries, ciències socials, salut, educació o llengua i humanitats. Universitat Autònoma de Barcelona. Informa-te'n a uab.cat. Mama, què farem aquest cap de setmana? No ho sé, som 4 a la família i no podem gastar gaire. Ànim
a Olot, doncs. El primer nen no paga ni per dormir ni per menjar. Què dius? Fins quan? Tots els caps de setmana de maig i juny. I a més, participa al concurs Instagram i guanya una setmana d'estiu gratuïta amb família a Olot. Més informació a turismeolot.com.